Com anem? Avui us portem un tema candent que esperem que faci reflexionar. Potser per algú pot ser polèmic, però aquesta polèmica ja donaria peu a la reflexió. Parlem dels fertilitzants sintètics i de per què aquests són perjudicials. Abans de començar, però, us haig de dir que tot el que explicaré en aquest vídeo ve d'una conferència que va fer en Jeff Lawton del canal Discover Permaculture, on explica tan bé tot el tema de per què els fertilitzants sintètics són perjudicials que vaig pensar, ostres, d'això hem de fer un vídeo. Així que en aquest vídeo us ho explicaré i, tal com va fer ell, faré dibuixets, que en aquest cas he fet servir la tauleta gràfica, perquè tot es pugui entendre molt millor. Som-hi! En Jeff planteja la següent situació. Una persona que comença un monocultiu d'una hortalissa per poder-ne treure un rendiment econòmic. Aquesta persona, en un inici, vol fer-ho bé i no vol tirar cap verí que perjudiqui la fauna de l'entorn o la nostra pròpia salut. Però clar, després de la inversió inicial, hem de pensar que cal treure'n un benefici perquè això sigui rentable. Així que decideix fer servir una mica de fertilitzant sintètic, perquè això no és verí, oi? Només és fertilitzant. Aquest fertilitzant ve en una bossa, un sac, que comprem i on hi podem veure uns números que van en grups de 3. Aquests 3 números fan referència al nitrogen, al fòsfor i al potassi, el famós NPK. Potser alguns elements extras, però poc més. I sovint és un fertilitzant concret per al cultiu en qüestió. Però si mirem dins la bossa, el que veiem sembla com un bon grapat de sal o de boletes, com petits cristalls. Però realment, el nitrogen, per exemple, és una substància inestable que s'evapora amb facilitat. Però a la bossa veiem que tot és estable. Això és gràcies a aquesta sal que s'ha creat per tancar aquests elements a dins. I no és fins quan es barreja en aigua que aquests elements estan disponibles per a les plantes, perquè es dissol. És a dir, que els elements passen a ser solubles i així són absorbits per les arrels més gruixudes de les plantes, i no pas pels filaments de les arrels, que són, de fet, els encarregats d'absorbir els nutrients. Com que aquests 3 grans elements venen amb l'aigua directament, la planta els absorbeix per l'arrel gruixuda. Què provoca això? Provoca que estem forçant que la planta begui, i que begui més del compte perquè ha de compensar per la sal que trobem a la bossa del fertilitzant, i així s'atipi el NPK. Això fa que creixi, i creixi de veritat. Però això passa perquè és com si nosaltres féssim una dieta d'arròs, pollastre i, com a molt, una verdureta. Només amb això podem créixer, però no ens acabem de nodrir del tot. No tindrem la diversitat de nutrients que el nostre cos necessita. Per tant, com que la planta està plena, els filaments prims, que tenen les arrels i que s'encarreguen de buscar i absorbir els microelements de la terra, deixen de funcionar correctament, perquè la planta ja està tipa. I aquí ve el primer problema. Aquest monocultiu de plantes inflades a fertilitzants solubles NPK, per sort o per desgràcia, creixen més del compte i, per tant, i amb més motius sent un monocultiu, comencen a ser massa òbvies per a les plagues. Hi ha plagues que el que realment veuen és l'aigua que hi ha dins les plantes, així que imagineu com veuen aquesta plantació. És com si hi hagués cartells gegants anunciant el tiberi que els espera. Llavors, quan passarà aquest problema? Aviat. Potser no el primer any, però de ben segur que passarà. I pensem que hem invertit diners en aquesta plantació, suficients com perquè no puguem permetre'ns no fer alguna cosa. Així que haurem de fer una fumigada. I aquí ja entra el primer pesticida, que òbviament no mata només aquesta plaga, sinó també altres insectes, perquè la força de la gravetat fa la seva feina i ho fa baixar tot fins al terra, matant part dels invertebrats que viuen al sòl. I eren justament aquests els que ajudaven a estructurar i a nodrir el sòl. Així que perdem part dels millors aliats amb aquesta fumigada. Però de fet, la planta va fent, així que de moment no perdrem diners, fins que algun dia plaurà de debò i vindrà el segon problema.
Les nostres plantes, que no estan ben alimentades i tenen un sòl menys estructurat, són més susceptibles a agafar fongs i pensem, ostres, ja ens hem gastat molts diners en planter, fertilitzant i també l'insecticida que hem hagut de fer servir i ara ho haurem de fer amb fungicida? Però clar, potser hem demanat un crèdit per pagar-ho tot i no podem permetre'ns no tenir una bona collita altre cop. Així que s'hi haurà de fer una altra fumigada, aquesta vegada de fungicida. Sota els nostres peus, a la terra fèrtil, hi ha tota una xarxa de fongs interconnectats que s'encarreguen de proporcionar certs nutrients a les nostres plantes. Però, és clar, tal com ha passat amb l'insecticida, la gravetat fa que no tot el fungicida vagi a la planta, sinó que molt cau a terra i aniquila també aquesta xarxa de fongs tan beneficiosa per a la fertilitat del sòl i la salut de les nostres plantes. Bé, arribats a aquest punt, repassem. Hem anul·lat parcialment la funció dels filaments de les arrels que s'encarreguen de la correcta nutrició de les nostres plantes amb el fertilitzant sintètic. Hem aniquilat gran part de la vida microbiana i invertebrada del sòl amb l'insecticida i hem trencat la xarxa fúngica que es troba al sòl. Així que podem dir que aquest sòl, aquesta terra, està col·lapsant. La seva estructura està destruïda, cosa que fa que tot caigui cap a baix i no hi hagi prou espais per l'aire dins la terra. La terra es compacta. I quan plou, la majoria de l'aigua no s'infiltra i el que provoca és que s'acaba provocant erosió. Sí senyor, aquest gran problema que tenim avui en dia per tot arreu. L'erosió que fa que els nostres camps perdin mil·límetres o centímetres de sòl fèrtil cada cop que plou massa de cop. I si a sobre llaurem sovint, no donem temps a que la vida de la terra es revitalitzi i es torni a estructurar. Per tant, aquest sòl no s'aguanta per enlloc. Un sòl amb productes de síntesi i llaurat és sòl que llancem al mar, literalment. I per què passa això? Perquè hem perdut la porositat del sòl fèrtil, que és un sòl amb vida. I ara pensareu, que ja en tenim prou amb tot això, no? Doncs no, perquè què passa quan un sòl està danyat per l'erosió i la compactació? Quina és la resposta que ens dona la natura? La resposta a un sòl malmès és una reparació automàtica a base d'herbes adventícies, mal anomenades com a males herbes. De fet, són elles les plantes pioneres que comencen a crear un nou ecosistema. Elles germinen quan noten que el sòl està massa erosionat o massa compactat. O sigui que si llaurem massa, unes voldran tornar a reestructurar el sòl una mica més. I si en canvi està compactat, unes altres voldran perforar-lo i trencar-lo. I què farem ara al nostre camp? Acabar el cicle biocida i afegir una fumigada d'herbicida. Amb tot això, és només una qüestió de temps abans no aquesta terra digui prou i deixi de ser productiva. Però com va començar tot plegat? Principalment intentant fer diners amb un monocultiu, que és algo antinatural. Però el desencadenant va ser aquella bossa de fertilitzant sintètic que, clar, pensàvem que no era verí, però que va acabar creant un desequilibri tan gran que ha acabat amb la vida de tot el que hi havia en aquell tros. L'error principal va ser voler alimentar la planta en comptes de la terra. Per això el que hem de fer és canviar totalment aquesta visió. S'ha d'alimentar el sòl, afegir matèria orgànica perquè els microorganismes, invertebrats i fongs convisquin amb les nostres plantes. No hauríem de demonitzar les males herbes. No són elles les culpables, és la condició del sòl que fa que germinin. És la causa, no el símptoma. Cuidem, literalment, la terra. Per acabar aquest vídeo m'agradaria recomanar-vos dos perfils que crec que van molt en sintonia amb tot plegat. Un és en Charles Dowding, que treballa amb el mètode no-dig, que bàsicament és el de no llaurar i simplement afegir compost a sobre la terra. Molt interessant d'aprendre i aprofundir en aquesta manera de cultivar. L'altre és l'Escola Lliure per a la Regeneració d'en Raimundo, a yoregenero.org. El que fa ell és directament un canvi total de paradigma per regenerar terres sobreexplotades al llarg dels segles
i de 1000 maneres diferents al seu país, a Xile. Interessantíssim de seguir a l'Instagram per veure com aplica els principis que segueix ell per regenerar la Terra. Coneixeu algú més que parli d'aquests temes? Què us sembla si en compartim més als comentaris i així seguim aprenent? Apa doncs, fins la propera!